Benvinguts a la segona temporada del podcast A molt de gust, produït per la CAO i pel CEF. La CAO ha passat de pares a fills, de padrins a nets i de mentors a alumnes, i per això avui ha duit a dues generacions distintes per gaudir d'aquesta experiència. Jo soc la Marta Roig, creadora d'Asteria Accessories i creadora de contingut, i he vengut aquí amb ma mare, la Maria. Hola, mama! Hola, com va? Com esteu? D'acord, mama, te faré un parell de preguntes, d'acord? Molt bé. I m'agradaria demanar-te qui ets tu, que te presentis una mica i què t'agrada fer. Hola, soc la Maria, la mare de la Marta. La Marta té dos germans més petits, en Pau i en Miquel. Me dedico a la feina de la casa, dels lots, i també ajudo en el que puc a l'empresa que tenim de ramaderia i agricultura, en el tema dels papers i tot això. Que t'agrada fer també, en el teu llibre, Moltes perquè coses. jo sé un hobby que t'agrada molt. Com la ceràmica, cuinar. Ara l'any passat me vaig apuntar a un curs de ceràmica. També m'agrada molt la decoració, i sobretot avui que t'he fet un dinar molt bo, amb productes de la nostra terra i de temporada. M'agrada molt el camp. De petita ja m'hi vaig criar i sempre he viscut en el camp. Quin ha estat el millor consell que t'ha donat la vida i com l'has pogut aplicar jo? Pues que mos hem d'agafar les coses en calma, molta paciència i a saber valorar que és lo important i restar el que no és important i tenir una vida tranquil·la. Clar, perquè nosaltres hem hagut de viure sobretot dues circumstàncies que mos han marcat, que va ser el 2013 i el 2022, que han estat dues leucèmies, una recaiguda per part meva, i m'has ensenyat sobretot a veure la llum, bàsicament, i que... Sí. A saber treure la positivitat en cada moment, però no queda altra. Sí, viure al màxim. Sí. Mama, quin és el millor consell que t'ha donat la vida i com l'has pogut aplicar jo? Pues, saber veure les coses importants de la vida, que no hem de fer cas a el que de veres no mos resta i no mos du a res, i tenir molta paciència. Clar, perquè jo en el 2013 i 2022 ja sabem bé, vaig tenir dues leucèmies i tu m'has fet veure la llum sempre. Sí, hem estat molt de temps plegades i hem hagut de practicar-ho molt. I quina creus que ha estat la clau per mantenir aquesta relació tan pròxima i propera que tenim nosaltres dues? Degut a que hem estat molt de temps juntes, perquè, clar, l'hospitalització, tot això d'anar al metge, d'estar a casa, recuperar-te... Clar, tu vas haver de deixar la teva vida també per estar amb jo, sobretot en aquells moments tan difícils. De cop, deixar-ho tot i deixar les feines que teníem, pensades, agendades, i apartar-ho fins més endavant. Sí, i a part d'aquesta experiència també podríem dir perquè són dones, no? Sí, clar, que són dones i clar, tenim molt de feeling, ens agraden molt coses similars i ens agrada molt viatjar, tenim molt de coses en comú. Sí, de fet varen començar la ceràmica juntes. Sí. I quin és el teu plat preferit? El meu plat preferit són els caragols, perquè de petita ja m'agradava molt anar amb els meus germans, amb els meus pares, a cercar-los, després els havien de fer nets, moltes aigües per fer les nets i tot això, i bullir-los amb herbes i tot aquest procés me du un record molt bons. Clar, te recordes, però jo pensava, mamà, tu m'ho tens dit que era la coca de crema, jo ho pensava. Bé, això de postre, per després de dinar, sí, m'agrada també molt. Sí. No sé, és una que no cosa, falti. Sí, que pot menjar moltes coses, nosaltres sempre en els cumpleaños, també Sí, de en els postre. aniversaris, sí, sempre a casa padrina. Marta, per què has triat que t'acompanyi jo aquí? I tu ets una de les persones, bé, per no dir la persona més important de la meva vida, i crec que no podria haver triat una altra persona d'una altra generació que no fos de la meva, que fossis tu, perquè crec que me coneixes molt bé i m'agradaria compartir aquesta experiència amb tu. Gràcies. Fa uns anys vas crear la teva marca de joies, que és Asteria Accessories. Què t'inspira? I bé, jo vaig començar la marca d'Asteria Accessories arrel d'una leucèmia, la meva recaiguda en el 2022.
era un moment que jo estava aïllada perquè per la leucèmia no podia tenir contacte amb l'exterior, per si tenia alguna infecció o això, ja que la meva vida se posava en perill, i arrel de no saber què fer, vaig començar amb tu, de fet, a fer joguetes, però per jo mateixa, per dur-les, i de poc a poc tenia tant de mesos, tant de temps lliure, que era l'única cosa que podia permetre-me fer, perquè encara així me cansava un poc, però anava fent perletes i posant coses. Res, tampoc sabia moltes tècniques ni res, però... Jo te podria ajudar un poc a l'hospital. Clar, tu m'ajudaves. Te donava moltes idees. Sí, ens nutríem mútuament i va ser com un petit hobby que tenia, que de cop i volta varen començar les infermeres i a partir d'aquí ja m'ho varen replantejar fer una cosa, un projecte més gros, i ara ja fa quasi 3 anys, aviat enguany faràs 3 en l'estiu, i la veritat que tot un èxit, estic molt contenta i és una cosa que m'agrada molt fer, i per inspirar-me també, ma mare és una de les meves inspiracions, a part de la natura un poc i tot això. I jo el que faig moltes vegades simplement és agafar un fol en blanc quan estic més inspirada i tranquil·la, això no se pot fer en nervis, i bàsicament me poso a dibuixar i faig un parell de línies, després mires colors, materials, mir què he de com anar i simplement és mesclar peces i tot un poc en calma. Marta, com vas començar amb això de les xarxes socials sobre el teu diagnòstic? I doncs jo vaig començar pràcticament el 2022 sobretot. Sempre m'ha agradat crear contingut, la fotografia, gravar-me. Jo des de petita el meu somni era obrir-me un canal de YouTube, però era petita i mai tampoc ho vaig fer. Però sempre tenia vídeos gravats i tot això. I sempre he anat fent contingut i tothom me coneix com la Marta de les fotos, però a part d'això vaig començar, 2022 sobretot en sèrio, perquè arrel del meu diagnòstic vaig veure que era una oportunitat de mostrar una realitat que quasi ningú mostra, i això va ser un poc més després, perquè realment quan va començar tot va ser arrel d'un vídeo que me varen fer. Era una sorpresa que jo estava aïllada, que no podia tenir contacte amb l'exterior, i clar, jo estava a segon de batxillerat, havia de fer la selectivitat i tot, i la meva graduació va ser a dins 4 parets, però el que jo no sabia era que serien les meves amigues. De fet, tu vares preparar, vares ser un poc l'ajudant. Un còmplit de les teves amigues. Sí. D'aquesta sorpresa tan guapa. I arrel d'aquest vídeo, clar, ma mare ho va gravar tot amb les meves amigues, ho vares gravar i res, jo vaig dir, això no se pot quedar a la meva galeria de fotos, jo això ho he de compartir. Massa guapo. I no sabia, de fet, jo no pensava que tindria aquesta repercussió, té més de 24 milions de reproduccions, és un vídeo que han compartit també moltes plataformes perquè és un vídeo superemotiu, crec que és la sorpresa més guapa que m'han fet mai, i va ser arrel d'aquí que la gent me demanava què me passava, perquè no podien tenir contacte amb les meves amigues que estan de fora, que no podien entrar en jo, però me feien dibuixos a un mirall i tot això. I clar, jo arrel d'aquí vaig dir, ostres, això és una finestra enorme, necessito contar la meva història, perquè a més és una segona vegada, jo ja sé tot aquest món de què tracta, i crec que ningú més que jo pot explicar aquesta experiència des d'una primera mà, i vaig dir, això ara és una cosa que m'ho puc permetre fer, si me surt, genial, si no estic bé i no puc gravar, no passa absolutament res, però crec que puc ajudar a molta gent i així ho he fet. De fet, ha estat així, has pogut ajudar molta gent. I companyes d'hospital que no es podrien, que no ho havien agafat bé, vull dir, són com molt forts i clar, no ho havien acceptat molt bé, i de fet, la Marta va aconseguir... Jo estant molt alta, bàsicament, que tenia una... Sí, aferrat d'habitació. Tenia una companya d'habitació, és a dir, no a la mateixa habitació, sinó la següent, a l'altra. Sí. I jo estant molt alta me demanaven consells perquè jo feia vídeos i jo, bé, estic en la mateixa situació, però si te vols sentir acompanyada, jo també m'hi sentiré. I així, també xerrant amb altra gent, això crees connexions molt, molt guais i són fonamentals per a aquests moments. Marta, tens qualque bon record de quan eres petita en la CAO? I tants, en tenim molts. De fet, jo me'n record sobretot que era el meu aliment a l'hospital. Menjava altres coses, me duia menjar de casa, però el meu berenàs... Que no faltava la CAO, eh? Ta mare anava en el Carrefour
i duia un bon pack de 24 i els apujava, els deixava dins el cotxe i els apujava dalt, així com anàvem menester. I... Sí, i ho posaven, de fet, teníem un armari que no era per la roba, era per la roba i el caos. Sí, molt important, perquè almenys ja tens una beguda preparada i... Clar, i de fet eren botelles de vidre i tenien s'obridor i tot. I fresquetes, i són molt bones. Teníem el pack i això era la meva alimentació, perquè la llet de l'hospital no es consta de la cau. Mos havien de... Adaptar la situació. Adaptar, sí, a el que podíem. I ara, per entrar en aquesta recta final del capítol, res, m'agradaria fer aquest joc amb tu, que és un joc de preguntes i respostes que ens ha preparat la CAO i hem de triar una de les dues opcions. Preparada? Sí, preparada. De matí a hora baixa? Hora baixa, perquè estic més desperta, més relaxada, perquè ja he fet unes feines ja que m'he d'oblidar. Jo també, perquè és quan tinc un petit descans i puc desconnectar també de la universitat i tot el que he fet. La cau mig ple o mig buit? Mig buit. Jo també, jo no entenc les altres persones que diuen que està mig ple, és mig buit. Ja me surt així. Platja o muntanya? Platja. Jo també platja, òbviament, perquè vivim de vora i és un lloc que me relaxa moltíssim. No m'agrada molt el fred. Te pot tapar i això, però no. Som més de costa. Cuinar o demanar menjar a domicili? Cuinar, per favor. Jo, depèn, a vegades no me fa tantes ganes cuinar, però és important també. El que pic. La cau tot sol o en quelites? Si pot ser amb un bon croissant o una bona encimada. Sí, amb encimada també estic d'acord. Una gran festa o un sopar en petit comitè? Un sopar en petit comitè. Jo també m'agrada. Més de cuidor. També depèn de la situació, però jo també sopar. Més tranquil·la. Veure una pel·lícula o llegir un llibre? Veure una pel·lícula. Jo també, i sobretot si és acompanyada, millor. Va. Cantar o ballar? Ballar. No se m'adona gaire bé cantar. Jo no se m'adona bé cap de les dues, però també ballar. Jo mitja. Cans o moixos? Cans. Jo també cans. Els moixos m'agraden, però prefereix que els cans. Sí, jo també. De petita m'agradaven un poc més els moixos, però de fet, els cans. La cau, fred o calent? Ben fred. Jo m'agrada també fred i calent, sobretot en l'estiu, però quan fa molt de fred, el calent m'agrada molt. Jo som de fred. I ara, per acomiadar-nos, la Cau ens ha preparat un parell de regals i, de fet, marxandatge d'Aguilar e Hijos. De fet, aquí ho tens a la teva esquerra. Quina xulada. Ai, que monada. Que guapa. No, ja bon la Cau, eh? I a t'agrada? M'encanta. A jo també, quina xulada. Tot el que tingui referència a la cau, no canviï. Gràcies per escoltar molt de gust. Volem donar les gràcies a la Cau i a Estef i a tot l'equip tècnic per fer aquest podcast possible. Recordeu que podeu escoltar tots els capítols a Spotify i a YouTube i que a l'Instagram i a totes les xarxes de la Cau teniu més contingut. Moltes gràcies. Adeu! Adeu! Vagi bé!